poder. Dejar de grabar ya. Perdón. El puto caso, Pablo, sigue grabando. ¡Coño! ¡Joder! La situación es insostenible. Hay dos muertos. ¡Tú deja de grabar una puta vez, joder! ¿Creus en els fenòmens paranormals? No crec. Però em fascinen les històries de fantasmes. I m'encantaria poder dir, hòstia, estava equivocat. Tot el que pensava no és cert. Hi ha fantasmes, però no passa. No n'hi ha. Què significa per tu el Festival de Sitges? És un festival al que jo he anat des de petit. Amb 14 anys agafava el tren amb el Bocata i me n'anava allà a passar la tarda i la nit i tornava de matinada amb el tren. I després vaig passar d'això a anar amb el meu curtmetratge, presentar el curtmetratge i he acabat presentant pel·lícules i guanyant premis en aquest festival. No? De manera que quasi et diria que és tot per mi aquest festival. Una pel·lícula que t'hagués agradat dirigir. M'hagués agradat molt dirigir París, Texas, del Wim Wenders. Com es veu el cine espanyol a l'estranger? Tot el que és espanyol, en aquests moments, té un pedigrí que atrau a fora. I això és una situació molt estranya que s'està produint. Sobretot estranya perquè quan ho veiem des de dintre d'Espanya, la sensació que es té del cine espanyol és de desídia absoluta i de desinterès. No? T'has enganxat a alguna sèrie? A Lost, a Perdidos, vaig estar enganxadíssim d'una manera bastant malaltissa. Vaig fer el record de 6 capítols seguits una nit. Vaig anar a les 7 a dormir i tenia que treballar l'endemà, però és que no podia parar. I tens algun projecte de sèrie? Jo tinc ara un projecte d'una sèrie de ficció de gènere, podríem dir qualificada de terror. És un projecte incipient, que s'està ara, diguéssim, movent i generant. I després també hi ha un projecte d'una sèrie d'un programa de televisió. Defineix amb un adjectiu les actrius Calista Flockhart, Emma Vilarasau i Manuela Velasco. Calista Flockhart, jo diria divertidíssima i intensa. Maggie. Ahora escúchame con mucha atención, vas a tener que quedarte aquí. No, Emmy, no, por ti. Emma Vilarasau, poderosa. Ángela. No me llames así. Yo no tengo nombre. Soy yo. Soy mamá. Y Manuela Velasco, bonita y encantadora. ¡Ya está! ¡Mierda! Jo què sé. Amb alguna d'elles compartiries alguna cosa més que una pel·lícula? Amb les tres, i si vols t'ho ordeno. Primer amb Manuela Velasco, després amb Calista Flockhart i després amb Emma Vilarasau, però amb les tres. I per acabar, pregunta't alguna cosa a tu mateix. Què està passant? I la resposta? No té resposta. És una pregunta apassionant que m'he fet sempre. Sempre que m'he quedat desconcertat amb qualsevol cosa, sempre m'he dit, què està passant? ¿Qué está pasando? Te están asustando. I els amics, molts amics ja reconeixen aquesta frase com molt meva i tal. I un dia vaig descobrir una cançó encantadora de M-Clan, que és una banda de Múrcia, que m'agrada molt, i que té una cançó que es diu ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando? I vaig dir, ahí está. ¿Qué está pasando? Que no me dejas. Soy como un perro. ¿Qué está pasando?